¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Les escombraries de la Safor viatjaran durant 3 anys fins a Llíria i Caudete de las Fuentes. El Parc de Bombers de Gandia reclama al Ministeri una eixida directa pel nord a la Nacional 332. El COR i el Consorci de Residus València Interior han acordat que siguin les plantes de Llíria i Caudete de las Fuentes les que duen a terme, de manera provisional fins a l'any 2027, la valorització i eliminació de residus domèstics mentre no es compte amb noves instal·lacions a la Safor, a més d'altres comarques com la Vall d'Albaida, la Costera, Canal de Navarrés i la Vall de Cofrents a Llora. D'esta manera seran aquestes plantes, la de Llíria i Caudete, les que tracten les escombraries de la Safor de residus urbans barrejats, encara que també podrà lliurar-se fracció orgànica recollida separadament. La proposta s'ha realitzat a petició del COR, davant la necessitat de comptar amb una solució provisional i transitòria, en tant es finalitzi la construcció de noves instal·lacions en el seu àmbit geogràfic. L'autorització és amb caràcter provisional i transitòria, des de l'1 de juliol de 2024 fins a l'1 de juliol de 2027. Pel que fa al cost, s'emetran factures mensuals que inclouran les tones tractades en el mes. Així, el preu, depenent de les tones lliurades, oscil·la entre els 76 i els 83 euros per tona, en el cas de residus barrejats, i de 60 euros per als de fracció orgànica recollida separadament. A vegades, un minut pot ser la diferència entre la vida i la mort. Això és una cosa que tenen molt clar tots els serveis d'emergències i de manera especial el cos de bombers, que s'esforça cada dia a acudir quan més prompte millor a l'extinció d'un foc, especialment quan hi ha vides en xoc. Amb esta premissa, el Consorci Provincial de Bombers de València treballa ja per a dotar d'una eixida directa de l'actual parc de Gandia fins a la carretera Nacional 332. Recordem que les actuals instal·lacions del Parc de Bombers de Gandia, on s'està desenvolupant una important inversió per actualitzar este servei a noves necessitats, està situat al fons mateix del polígon Alcodar. Des d'allí, als peus pràcticament del castell de Bairén, els bombers han de desplaçar-se en direcció sud abans de poder accedir a la Nacional, amb el que es perden valuosos segons. La proposta que ha esbossat el president del Consorci de Bombers de València, Blino Mascarell, reclama al Ministeri que es dote d'un accés nord a la Nacional, de manera que els bombers tindrien més fàcil acudir a serveis que es poguessin prestar en zones com ara Xeraco o la Valldigna, fins i tot a Cullera, ja que el Parc de Gandia també auxilia en atencions que es desenvolupen en poblacions de la Ribera. És un dels objectius que ens hem marcat, una visita que hem fet a les obres que estan en marxa i van sobre el previst en quant a actuació i esperem que acaben el més aviat possible. És una de les reivindicacions que tenen els mateixos bombers de la zona de Gandia, del parc de l'esta zona, que els que en demanen és facilitar l'accés a la carretera, donat que aquest parc de bombers arriba al parc principal i també dona servici a altres municipis, fins a Cullera o més amunt. L'àrea de Medi Ambient de l'Ajuntament de Gandia, en col·laboració amb el Consorci Provincial de Bombers, la Demarcació de Carreteres i ADIF, està duent a terme diverses accions als voltants del Parc de Bombers de Gandia, entre elles la neteja de l'entorn i, sobretot, l'eliminació de la vegetació invasora de canyes, per a impedir que aquesta espècie invasora torni a proliferar en la zona i que recupere aquest espai que ara s'ha netejat. S'estan col·locant unes lones per a impedir que aquestes plantes tornen a créixer. La delegada de Medi Ambient de Gandia i alcaldessa accidental, Alicia Izquierdo, ha explicat que la necessitat d'aquesta intervenció als voltants del parc de bombers radica en el fet que aquestes instal·lacions estan en zona inundable, en la qual s'ajunten diverses eixides d'aigua que suposen un perill. La nacionalista ha recordat, a més, que es tracta d'una actuació molt similar a la que s'ha desenvolupat en el barranc de Beniopa i el riu Serpis.
com esteu veient, jo crec que és molt evident, és la neteja de tots els voltants del que és el parc de bombers aquí a la ciutat de Gandia. Nosaltres ara hem adquirit el compromís també de fer el manteniment posterior del que seran aquestes obres, perquè també l'execució ha corregut a càrrec de l'empresa Traxa. I jo crec que bueno, sempre és molt interessant veure com les administracions, quan arribem a un acord, fem coses tan grans com aquestes. Jo crec que de vegades és complicat perquè els espais no són sols d'un, els diners els posa un altre, l'execució i després el manteniment, i en aquest cas estem molt contents. També el president del Consorci Provincial de Bombers, Avelino Mascarell, ha valorat aquestes intervencions mediambientals. La veritat és que busquem la seguretat. Recordem que l'incendi que vam patir a Montigelbo, el mateix dia va hi haure talls de tren, i aquestes inversions pues, el que fan és millorar la seguretat i que alhora pues, aquests incidents que ja hem tingut i que hem patit pues, disminuïsquen en certa quantitat. A motiu de la festivitat de l'Assumpció, el pròxim 15 d'agost, la col·legiata ha organitzat visites guiades en les quals aquelles persones que participen tindran un descompte en els gelats artesanals que elaboren i venen les monges clarisses de Gandia. A més de la visita diurna, s'ha previst una altra nocturna, donant la possibilitat de veure una altra perspectiva de la col·legiata sense la llum del dia i enmig de la lluminositat del vespre. L'horari de les visites guiades serà el següent: dimarts 13 d'agost a les 12:30 del migdia i a les 5 de la vesprada, dimecres 14 d'agost a les 5 de la vesprada i a les 8 de la nit i dijous 15 d'agost a les 12:30 del migdia i a les 5:30 de la vesprada. Els que adquireixen l'entrada per a aquestes visites obtindran un descompte de 2 euros per al gelat. Tan sols hauran d'acudir al voltant del Reial Monestir de Santa Clara per a sol·licitar el seu gelat fins al 31 d'agost dins de l'horari que les monges han habilitat per a això. Frutas Amador patrocina els esports. Tras la confirmació de que el Club de Futbol Gandia no va poder presentar el aval necessari a la Federació Espanyola per a poder estar la propera temporada 2024-2025 en tercera ref, han començat una sèrie d'acusacions entre els implicats i tercers que no porten res positiu per al entorn del Club de Futbol Gandia. El primer en aparèixer ha sigut el, entre cometes, inversor, o ja podem assegurar no inversor, José Manuel Traver, qui ha enviat un missatge a la redacció d'esports del grup Radio Gandia, on envia missatges completament a tothom. Per una banda, assegura que ha posat 121.200 euros en el club i que indemnitzarà a l'empresa de Libero amb el que han trencat relacions. També assegura que els que han guanyat són Nogueroles, Picornell i els brasilers. Diu textualment que es queden amb el Gandia sense posar diners, que l'alcalde sabrà el que fa. Precisament amb l'alcalde i amb l'Ajuntament també es clava, i és que considera que la guerra política de l'Ajuntament, subvencionant a la Safor i donant a dit el canvi de la xespa, provoca que Get Energy ha d'eixir directament del Club de Futbol Gandia. No ha tardat en respondre, per cert, Libero Parri en els micròfons de Radio Gandia, de la cadena SER, desmentint, per una banda, que José Manuel Traver hagi posat diners en el Club de Futbol Gandia. És més, confirma que tan sols ha posat 1.200 euros i ni siquiera són d'ell, són a través d'una empresa en la que ell ha mediat. Per altra banda, també assegura que no vol ningú tipus d'indemnització per part del, entre cometes, inversor o del CEO de Get Energy, que el que vol és que tinga la decència de posar el que havia promès. I la tercera pota de tota aquesta història és el consistori gandià, l'Ajuntament de Gandia, qui nega rotundament les acusacions de José Manuel Traver. Segons fonts municipals, el inversor de Get Energy no representa en ningú cas al Club de Futbol Gandia. De fet, continuen, els consta que el club s'ha desvinculat totalment de les seues declaracions. També ha vingut recordar que el govern municipal ha estat sempre acompanyant i ajudant al Club de Futbol Gandia, especialment en estos moments de tanta dificultat. Frutas Amador ha patrocinat els esports.
pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.